Hola, em dic Àlvar, tinc 11 anys i m'agrada molt el teatre. Per això us vull recomanar una obra que m'ha agradat molt. Gospel for Kids. Acompanyeu-me. La història passa a l'Institut Belmont. A classe de música, la professora Madeleine els parla de gospel. Què és el gospel? Doncs el gospel és un estil musical, sí? Hi havia homes i dones africans que els van portar a Amèrica i els van convertir en esclaus. Llavors ho passaven molt i molt malament i el que feien per sentir-se millor eren cantar les cançons de gospel. Uau, les cançons de gospel parlen de l'esperança, de creure en alguna cosa, de lluitar per el que busques i pel que necessites, no? L'instrument més important del gospel són les veus, no? Ah, yeah, ah, yeah. L'obra es complica quan els alumnes descobreixen que l'institut està en perill. L'institut està en una situació molt difícil perquè el volen enderrocar. Decidim fer un concert de gospel. I fem una gala benèfica per guanyar diners. Aconseguiran salvar l'institut els 5 alumnes? Per descobrir-ho, teniu temps fins al 19 d'abril al Teatre Regina de Barcelona. T'ha agradat com encantat? Sí, m'ha agradat molt. Jo pensava que la música de gospel era molt més lenta. I jo m'esperava que el gospel fos més avorrit. Tenien molt bones veus. Jo l'escoltaria a casa un par de vegades. Us ha informat l'Àlvar des del Teatre Regina per... L'Hipocat!